Bon dia. Tal com us hem promès, avui farem la videoporra sorteig i aquí tenim els 12 candidats a guanyar aquest set de productes, aquest lot de productes. Josep, Paula, Andreu, Carolina, Mire, Basilissa, Raquel, Robert López, Chipi, Tatiana, Laia i Marina. El modus operandi serà molt senzill. Aquests paperets els agafarem i els tirarem a l'aire, així, i l'atzar és el que triarà. Els que quedin panxa amunt, els tornem a recollir i els tornem a tirar. I així podem estar 10 minuts de vídeo fins que en quedi un, panxa a l'aire i aquest és el guanyador. Vámonos. Vale? Ja, uns costos o què? Esperem, agafo una mica de perspectiva. Sí, sí, sí. Un, dos, tres. Vale. És aleatori, aleatori. Vale. Hem perdut vale. Ja. Hem perdut aquests dos. Però d'aquests dos, aquest panxa amunt, tenim aquí. Aquest. Anem ajuntant els que... Basilissa, Andreu, Robert López, Chip, tornem. I en Josep, el Josep està aquí dalt, també. I acabo de salvar en Josep. Josep, Josep, perdona'ns. Molt bé. Va, tornem-hi. Tornem-hi. Quins nervis, no? Sí, quants han quedat fora la primera? Bueno, és igual, ara. López deu estar molt nerviós. Pocs, nois? Va, una, dos. No acabarem mai. Dos i tres. Una manera de perdre el temps, vale, dius. Vale, vale, vale. Molt bé, molt bé. Vale. Josep, Basilissa, Carolina. Ja molt està, bé. Tenim molt tres bé. Finalistes. Tres finalistes, vamos. Moment màxim. Vinga, va. A part de les altres. No. Moment que tiro aquí. Tireu-ne un cadascú, no? Un cadascú. Un. La sort està aixada. Dos. Vale. Vinga, Josep, tu qui tens? Carolina. Jo tinc a Basilissa. Vale. Un, dos, tres. És molt espectacular. Basilissa! Basilissa! La guanyadora, Basilissa, felicitats! Envia'ns un e-mail i t'explicarem com rebre el premi. O si no, ens veiem en un concert i te'l donem personalment. Vinga, adeu! Salut i gràcies a tots!